El darrer dia de l'any, aquest dimarts 31 de desembre, l'home dels nassos va visitar el nostre municipi. La primera població on l'estrambòtic personatge es va deixar veure va ser l'Hospitalet de l'Infant, per aparèixer després també a Vandellòs. Així, durant el matí de dimarts, l'home dels nassos va fer-se fotos amb tots aquells que es van voler acostar i també els va desitjar la millor de les sorts per aquest any que comença. El personatge nadalenc va anar a totes dues poblacions, seguit d'un bon nombre de nens i nenes i les seves famílies, que van recórrer els carrers amb ell. L'home dels nassos és un personatge mitològic català que se suposa que té tants nassos com dies de l'any i com que només se'l pot veure l'últim dia de l'any, en té un. Això sí, el té ben gros.